Els xics de Granollers volien aixecar per primer cop el 5 de 8. A la Diada, que s'ha celebrat aquest dissabte, han fet el seu primer intent a plaça, però finalment no ha estat possible. L'estructura ha pujat prou ferma, però quan els dosos es col·locaven al cap de colla, ha fet baixar el castell, veient problemes a la base. Tot i defensar-lo fins a l'últim moment, l'estructura ha caigut amb la canalla ja fora de la pinya. Hem tingut un petit problema de la pinya i res, que se'ns ha quedat amb aquesta, això amb la mela als llavis, de que hi havia un castell que estava molt ben treballat i que això que ho portava molt bé, i el desmuntar-lo una miqueta per tornar-lo a intentar, doncs hem tingut una mica de mala sort i n'hem pogut aguantar unes quantes batzegades i ja està. Els xics ja havien descarregat el 4 de 8 i el 3 de 8, i després de provar el 5 de 8 encara han fet una torre de 7, tancant així una clàssica de 8 a casa, que és la sisena de l'any. Sí, hem portat una clàssica de 8, més que bona diada, ja és una actuació molt repetitiva, que l'hem portat fora de Granollers, a Granollers, demostrant que aquest no és el nivell màxim de la colla i que la colla, que els xics aspiren a alguna cosa més, no? I ho hem vist aquest any descarregant un 2 de 8 en forra i carregant-ne un altre, i amb el 5, doncs, avui hem vist que pintava molt bones maneres, però la gent vol resultats i també s'ha d'entendre que avui tinguem una miqueta això a la cara de tontos. La 23a diada dels xics de Granollers ha deixat una imatge per la història, el primer castell de gamma extra que es veu a la capital vallesana. Els Minyons de Terrassa han fet un 9 de 8 amb 3 enxanetes, un 4 de 9 amb folre i un 3 de 9 amb folre. Els xics acabaran la temporada la setmana vinent a la diada dels castellers de Gràcia, que aquest dissabte també han estat a Granollers.